La policia local de Cambrils no podrà destinar el material obtingut de la venda ambulant a fins solidaris. Després de diferents consultes s'ha hagut de desestimar aquesta opció que no està prevista per la llei. Durant el mes d'agost s'ha notat un repunt d'aquesta activitat delictiva i s'han intervingut 3.700 objectes que avui han estat enviats a la planta incineradora de Sirussa per a la seva destrucció. Hola a tothom. La venda ambulant encapçala avui la nostra atenció informativa. L'actualitat local d'aquest dijous passa, però, per altres notícies. Resumim primer les més destacades en el sumari. L'alarma social generada per la grip nova i això sumat a l'increment de visitants i de segona residència fan que aquests dies els serveis d'urgències del Centre d'Assistència Primària de Cambrils es saturin en alguns punts del dia, especialment en aquest primer estiu en el que els serveis d'urgències s'ubiquen en el nou edifici de l'Hospital de Proximitat. Una de les malalties més habituals de l'època són els refredats d'estiu, que es poden confondre en alguns casos amb la grip, per la qual cosa s'ha d'estar ben alerta. De moment, però, no s'ha detectat cap cas de grip A al nostre municipi. La participació ciutadana és un dels objectius de la nova Junta de Veïns de l'Associació de la Llosa. Anna Maria Franquet ha estat reelegida presidenta en la darrera assemblea anual de socis. Una de les primeres mesures anunciades ha estat la rehabilitació d'un mòdul prefabricat que servirà de punt d'informació i reunió per realitzar algunes de les activitats del barri. El Futbol Club Cambrils queia derrotat ahir davant el juvenil del Nàstic per 0-4. El conjunt tarragoní va mostrar-se superior als cambrilencs, que continuen treballant amb l'objectiu d'agafar el ritme i afrontar el primer partit de la Lliga en les millors condicions. La propera cita de l'equip que entrena Xavi Robles serà diumenge vinent en un torneig a Tortosa. La policia local de Cambrils no podrà destinar el material intervingut en la venda ambulant il·legal a fins solidaris. Després de diferents consultes, s'ha confirmat que l'estricta legislació que hi ha en aquesta matèria no permet cap altra destinació al material que la seva destrucció. Precisament aquest matí s'han portat a destruir els més de 6.000 objectes que s'han intervingut en el que portem d'agost. La policia local de Cambrils ha detectat, doncs, un increment important de l'activitat durant aquest mes i també un increment de l'agressivitat d'aquests venedors ambulants. El material intervingut per la policia local en el que portem d'any ha crescut considerablement respecte al mateix període de l'any anterior. I és que si durant els 8 primers mesos del 2008 es van retirar 8.162 elements entre objectes diversos, com cinturons, gorres, ulleres, bosses, complements de vestir i objectes d'artesania, DVDs i CDs, el 2009 la xifra ha pujat fins a 14.548, 6.657 objectes diversos, 3.516 DVDs i 4.375 CDs. A banda de l'increment de venda ambulant il·legal, hi ha un altre factor que preocupa els cossos policials de la Costa Daurada, entre ells la policia local de Cambrils, que és el perfil del venedor. Hem tingut algunes incidències molt desagradables, no? Perquè sobretot aquesta gent que no són els típics venedors de l'ètnia Wolof, no? Doncs venen de països ja o hi ha una situació de guerra civil, com pot ser Sierra Leona, o de preguerra civil, com pot ser el sud de Senegal o Guinea-Bissau, que són extremadament violents, no? Han arribat aquí a Espanya, pels mitjans que sigui, i venen amb una cultura molt més violenta. El cas és que Cambrils és una de les poblacions amb més presència de venda ambulant de tota la Costa Daurada. Tenim d'entrada més litorals, més quilòmetres de platja. Tenim un front marítim de 9 quilòmetres. Tenim un tipus de client aquí a Cambrils amb un poder adquisitiu superior que la típica clientela dels veïns del costat de Salou o de Miami i Mont-roig. Amb la qual cosa, aquest tipus de client amb més poder econòmic doncs estan més predisposats a fer compres més elevades, no? El material que la policia local de Cambrils ha lliurat aquest matí a Secomsa Cambrils per a la seva posterior destrucció ascendeix a 6.486 objectes.
3.701 objectes diversos, 1.139 DVDs i 1.646 CDs, tots ells corresponents a les intervencions dutes a terme durant aquest mes d'agost. L'alarma social generada per la grip nova i això, sumat a l'increment exponencial de la població pels visitants i veïns de segona residència durant l'estiu, col·lapsen els serveis d'urgències en determinades hores del dia. Tot això justament en el primer estiu en què el servei d'urgències s'ha traslladat al nou edifici de l'Hospital Lleuger. Una de les malalties més habituals d'aquests dies són els anomenats refredats d'estiu. Enguany, el nombre de consultes afectats també s'incrementa, ja que els símptomes són similars als de la grip i el pacient vol descartar ràpid aquesta opció. De moment, però, no s'ha detectat cap cas de gripa al nostre municipi, tot i que els serveis sanitaris es preparen per la campanya de vacunació que es realitzarà durant la tardor. L'alarma social generada per la grip nova i l'increment del nombre d'estiuejants a Cambrils durant el mes d'agost està provocant un augment important del volum de consultes al Centre d'Assistència Primària de Cambrils. Les urgències arriben al punt de la saturació en determinats moments del dia, ja que el creixement de la població és excepcional en aquestes dates. I tot això malgrat el reforç en professionals sanitaris que es produeix durant l'estiu. L'espai on acollir aquestes visites és millor que en els estius anteriors, ja que cal recordar que aquest és el primer estiu on s'atenen les visites a l'edifici de l'Hospital Lleuger de Cambrils. I entre les diferents afeccions que tenen els pacients n'hi ha una de principal en aquestes dates, els coneguts com a refredats d'estiu. Els canvis de temperatura amb la forta calor al carrer i el contrast amb els espais que estan refrigerats fan que especialment els nens i la gent gran acusin aquesta incidència i s'atancin a l'ambulatori per ser diagnosticats i rebre tractament. Venen com sempre, igual venen més vegades, però sempre venien 2 moquets i ja venen a veure si el nen té alguna cosa, doncs ara venen amb més raó. De tota manera, que pensin que no ha canviat cap cosa amb lo de la grip A. Simplement és, seguim fent la mateixa feina, tenim cura dels casos més sospitosos i ja està, no té més importància. Que a la població general no les dona més importància, com no li estan donant importància en molts llocs. Les recomanacions que fan els metges són que la gent eviti ingerir begudes molt fredes o calentes i el fum del tabac, que irrita la gola. A més, s'ha de procurar estar a la fresca i no realitzar esforços en les hores de màxima exposició solar. Pel que fa a l'aire condicionat, aquesta ha d'estar a temperatura raonable, al voltant dels 25 graus, per treure la humitat i donar sensació de confort. L'alarma social creada per la nova grip es nota al cap de Cambrils, però no en gran mesura. Els metges continuen treballant com sempre i estan alerta dels casos sospitosos per tal de detectar-los a temps. Molts casos lleus de grip A passaran desapercebuts o es confonen amb qualsevol altra malaltia. El problema sorgeix quan la grip nova afecta a persones amb altres patologies i es transformen en casos greus, que han de ser detectats a temps i tractats. De la grip A, si són casos banals, són banals per tothom. I si és greu, és com qualsevol altra pneumonia. Amb una pneumonia qualsevol, una persona jove no passa res, i en una persona que té susceptibilitat per tenir patologia respiratòria o perquè tenen un dèficit immunològic, doncs una pneumonia és complicat. Doncs el mateix passa amb la grip A. Amb la gent que està sana no té cap tipus d'importància i en la gent que té més patologia doncs pot haver-hi més problemes. Però ara mateix no s'està prenent cap mesura especial. A la tardor es realitzarà la vacunació de la grip A, tot i que per ara no hi ha data de començament.